Bona tarda, doncs sí, les interrompen molt menys, almenys en aquesta prova pilot que va començar el març del 2018 en aquest hospital de Santa Coloma i que, de fet, va ser una prova pilot i des de ja fa uns dies aquesta prova s'ha convertit en permanent. Els 140 professionals infermeres, en aquest cas aquest centre, com la Montse, utilitzen aquesta armilla quan, com a aquesta hora, estan preparant medicació. Montse, bona tarda. Bona tarda. Què tal? Escolta, portes l'armilla, puc interrompre o no? No, no, en aquest moment no. En aquest moment no? No, perquè estic preparant medicació. Però res, podries un minut, sí? Va, un minut per mi, perquè som la tele i estem en directe. Està bé. Entrec l'armilla llavors? No, no cal, no cal. Escolta, aquests dies les armilles estan de moda, estan també de moda, estan de moda. Entre els periodistes, que també sí. La portem per aquests casos que estan passant. Escolta, això, sí. Tu vas liderar una mica tot això, no? Sí. Un projecte que va sortir a l'any 18, però que vam posar una prova pilot en aquesta mateixa planta d'aproximadament un any que ha durat i vam fer valoracions als 3 mesos i van dir que això tiraria endavant i així ha estat. Montse, noteu que des que porteu aquestes armilles no us molesten quan... Com ara, Estàs preparant per ser la medicació. Sí. Pots seguir, tu, mentre m'ho expliques? No, puc seguir. Ah, no pots seguir, perquè clar. Realment l'objectiu que té portar l'armilla és disminuir les interrupcions per evitar les possibles errades de medicació. Si llavors jo estic parlant amb tu, no puc preparar la medicació. La meva atenció no estaria en el que realment ha d'estar. Funciona? La gent, quan us veu una armilla, diu, home, no sí, els hi puc dir res a les infermeres? Va us ho esteu trobant amb això? Sí, sí. Va ser una feina difícil i encara estem treballant-la perquè encara, doncs, tenen un costum de que a qualsevol persona que veuen pel passadís pregunten, interrompen i costa, però penso que anem per bon camí. Fem una cosa, jo et deixo aquí preparant la medicació, que així pots seguir amb la teva feina i no t'interrompeixo més. Gràcies. I ha estat una excepció avui, Gràcies. Gràcies, Montse. Gràcies. Doncs veiem que és un projecte en aquest cas que surt des d'aquí, des de l'Esperit Sant de Santa Coloma de Gramenet, i en volem parlar amb l'Àngels, que en aquest cas també en aquest cas ens ha fet balanç de tot plegat. Balanç molt positiu, no? Molt positiu. La veritat és que és una experiència molt positiva, perquè la gent s'ho ha après molt bé i hem aconseguit l'objectiu, que era disminuir les interrupcions. Tot plegat arriba després de diversos projectes que s'heu fent aquí a l'Esperit Sant per evitar i per disminuir riscos entre els pacients. Sí, nosaltres ens vam adherir al projecte de seguretat, que com bé dius, és per disminuir la possibilitat d'errors, d'errors i de provocar danys de realitats de l'atenció sanitària. Llavors, fem campanyes institucionals, dies institucionals, i ja en portem 10 fetes, aquesta seria la novena. I cada campanya és diferent i el que té cada una és que té una característica concreta. En aquest cas hem començat l'armilla de medicació perquè ja havíem fet la prova pilot, en el qual ja havíem vist que hi havia un 80% menys d'interrupcions, que era el que ens interessava. Clar, un 80%, déu-n'hi-do, són dades destacables, Sí, sí, sí. Les infermeres s'ha demostrat que utilitzen molt menys temps en preparar la medicació, amb la qual cosa poden dedicar més temps a estar amb els pacients. Àngels, gràcies. Moltes gràcies a tu. Doncs ja ho sabeu, un projecte que ha nascut aquí a Santa Coloma de Gramenet, a l'Hospital Esperit Sant. Deixem treballar la Montse i nosaltres no la interrompim més perquè porta aquesta armilla. Mai en l'armilla. No, no.